Terrassa és la segona ciutat catalana i la cinquena a tot l'estat amb més contaminació atmosfèrica i està molt lluny del nou límit recomanat per l'Organització Mundial de la Salut. Segons l'Agència Europea del Medi Ambient, Terrassa tenia el 2019 una mitjana de concentració a l'aire de 37 micrograms de diòxid de nitrogen per metre cúbic. El nou límit és de 10, després que l'OMS l'hagi rebaixat en una quarta part. Des del 2005 era de 40 i, segons el vell paràmetre, Terrassa sí que estava, encara que per poc, dins els límits recomanats. La nova exigència, 10 micrograms per metre cúbic, s'ajusta al límit a partir del qual es considera que aquesta concentració de diòxid de nitrogen comença a tenir efectes perjudicials per a la salut. El cas és que la gran majoria de ciutats espanyoles estan molt lluny de tenir un aire net. La llista de municipis més contaminats l'encapçala Granada, seguit de Coslada, Mollet del Vallès, la primera catalana de la llista, Múrcia i Terrassa. Granollers està en la 8a posició i Barcelona en la 10a. El límit de 10 micrograms per metre cúbic de l'Organització Mundial de la Salut és una recomanació. La legislació europea encara situa el llindar en els 40.